Sergi Saladier, de Vandellòs, a qui agraïm la feina feta en aquests darrers 2 anys. Professor de Geografia a la Universitat Rovira i Virgili, activista en defensa del territori i que tanca la nostra llista. Bé, bona nit a tothom. Impressiona més això que el zoo, eh? Ja us ho dic ara. A mi em toca, bueno, per anar tancant l'acte amb el Javi, parlar-vos una mica de com vam arrencar aquesta legislatura, com s'ha anat desenvolupant, què ha passat al voltant de l'1 d'octubre i quin és el panorama que tenim ara damunt de la taula, i tot això ho he de fer en 8 minuts. Intentaré. Com sabeu, vam arrencar amb unes plebiscitàries convocades per l'Artur Mas, unes plebiscitàries que no vam guanyar, vam treure el 48% dels vots, però tanmateix doncs, vam veure que sí que hi havia una majoria de diputades que podíem anar avançant per poder concretar aquesta independència. Però tenia un problema aquest full de ruta de Junts pel Sí, que era que no sabíem com finalitzava aquests 18 mesos, perquè si no va guanyar el plebiscit no hi havia una manera doncs, de declarar la independència al final. Aquí nosaltres creiem que encertadament la CUP vam contribuir a poder dirimir aquest final o poder visualitzar aquest final amb la proposta de referèndum que vam fer l'Assemblea Nacional d'Esparreguera el març del 2016. I un cop vam tindre fixat aquest objectiu polític, a mig termini, vam començar a desplegar doncs, tota l'estratègia que ha guiat la nostra acció, en aquest cas parlamentària, però no tan sols, també en l'àmbit municipalista. Una estratègia que podríem definir bàsicament amb 4 pilars. El primer pilar és el de la unilateralitat. Una unilateralitat que és l'única via que tenim davant d'un estat que està sec i sord i que quan se'l burxa una mica actua doncs, de manera violenta i despòtica. Un segon pilar és la desobediència, sobretot el Tribunal Constitucional, que s'ha dedicat sistemàticament des de l'any 2012 a tombar més de 40 lleis i decrets, moltes dels quals, de fet, la immensa majoria, amb caràcter social, que tot i que plantejàvem uns mínims avenços en matèria social, tot eren lleis d'aquest caràcter. Per posar un parell d'exemples, els impostos a les nuclears o la llei contra els desnonaments. Fins i tot se van atrevir a tombar la llei de les hierbes legals, que això ja va ser un cachondeo. Tercer pilar, recuperar les sobiranies, sobretot aquelles sobiranies que afecten de la forma més bàsica a la quotidianitat, a la qualitat de les nostres vides. La sobirania alimentària, per exemple, hem de decidir si volem viure en un país que importem el 70% del menjar o volem una pagesia digna que ens subministri diversitat d'aliments d'una forma saludable. Hem de parlar també de sobirania energètica, si volem decidir rescatar castors amb rescats públics multimilionaris o bé expropiar la xarxa elèctrica per connectar milers d'iniciatives d'energies renovables comunitàries. De tot això és el que hem intentat parlar tota aquesta legislatura i continuarem intentant parlar. I quart pilar d'aquesta estratègia, un sector públic fort que estigui veritablement al servei de les classes populars, perquè el que volem al final és aconseguir la gestió de tots aquells espais 100% pública, aquesta gestió de tots aquells espais on ens movem quotidianament, la sanitat, l'educació, l'aigua, les infraestructures de transport. I pensem que aquesta estratègia amb aquests 4 pilars té 3 grans virtuts. La primera és la que objectivament, si s'apliquessin i aconseguir doncs, implementar-les de forma massiva, aconseguiríem una millora de la qualitat de vida del conjunt de la població. Segona virtut, permet d'aplicar-se aquesta estratègia a eixamplar la base de l'independentisme. És molt millor, tots i convindrem, doncs, fer una república amb un 60 o un 65% de gent favorable que no amb un 50%, que ja és molt, però la nostra ambició no s'ha de quedar només en guanyar pel 50+1. I és una estratègia que té una tercera virtut, que és que de fer efectiva permet tindre unes estructures i preparar unes estructures públiques fortes per desobeir quan arribin els moments de ruptura. I aquesta és l'estratègia que nosaltres hem anat practicant tot aquest temps, des del no al Mas, ens va costar una mica decidir, però al final els plantejaments eren aquests que van fer decidir aquest no al Mas, com també el no als primers pressupostos. Com sabreu, uns primers pressupostos que van comportar una qüestió de confiança de la qual anem a sortir el compromís polític amb aquella famosa frase de referèndum o referèndum. I amb aquest compromís polític sobre la taula és quan vam arribar a l'1 d'octubre, que no hem d'oblidar va ser possible gràcies i de manera exclusiva a un poble organitzat, valent i resistent. Una actitud que precisament contrasta amb la gestió que n'ha fet el govern posterior a aquest 1 d'octubre. Una gestió que podem
admetre que ha sigut nefasta, que ha sigut poruga, amb una oportunitat perduda el dia 10 d'octubre, amb poca transparència, amb l'Omas entrant i sortint de Palau contínuament, no vam tancar bé la paperera, es veu de la història, amb plantejaments de diàleg impossible, no sabíem ni amb qui, ni per a què, ni per quan. I amb tot això és com vam arribar a la declaració d'independència del 27 d'octubre. Efectivament, una declaració d'independència que va tindre lloc, però que el govern no la va implementar. Va renunciar a defensar aquesta república. No va publicar ni el DOC, no va tirar endavant la llei de transitorietat jurídica, no va donar inici al procés constituent, incomplint el seu propi mandat i allò que havien votat feia escassament un mes i mig, a principis de setembre. Podríem dir que ens han deixat a la intempèrie i a mercè del 155. Però és precisament per revertir aquesta situació, per tal de donar solució de continuïtat amb aquesta república que ens presentem amb aquestes eleccions. Perquè volem materialitzar aquesta república, reconeixent-la i fent que sigui reconeguda arreu del món. Desplegar la llei de transitorietat jurídica des del minut zero d'inici d'aquesta legislatura. Iniciar el procés constituent per definir com ens agradaria viure en un futur mitjà i llarg. Desplegar els decrets de la dignitat. Però amb el ferm convenciment que tot això, sense poder, unitat popular, unilateralitat i desobediència, no tindrem ni república ni tindrem res. I finalment, unes consideracions personals, me permetreu dir que per mi ha sigut un plaer i un orgull estar al servei d'aquesta organització i d'aquesta candidatura, que no me'n torno al poble, que també, i continuo a disposició per tot allò que convingui i que n'estic convençut que les que vindran, el Javi, el Josep, que també està per aquí, l'Èrica, encara ho faran més i millor. Seguim per la república, seguim dempeus i visca la terra!